Bones tardes, som Miquel Mascaró, actual responsable de la Cova d'en Xiró i, primer de tot, moltes gràcies per aquest premi, per passar amb nosaltres, amb aquesta organització que actualment ocupa a unes 60 persones durant temporada alta i que ve ja d'una llarga trajectòria, perquè nosaltres vam néixer aquí fa 61 anys, l'any 1964. Això va ser un summit de 4 alaurencs que es van ficar amb una història molt més grossa que el que pensaven i que de sobte, ara que estan a les nostres mans, hem posicionat a nivell global. De tot això estem moltíssim contents i, a més, el nou equip, que és un equip fantàstic de gent molt jove i molt ben preparada, quasi tots illencs, quasi tots d'aquí de la illa, això vos donar moltes gràcies i, a més, penseu que estem molt preocupats i molt ocupats en fer coses per gaudir amb tots vosaltres. Estem motivadíssims i basta veure aquest espai per entendreu. Moltes gràcies.